para que veas primavera. No te estengues sobre mí, nega'm la cançó lleugera, la mà breu del gessamí. Dóna'm ací com un mort, com una austera pedra. Un arbre per ti, no esdevingues primavera. Canteu amb mi si voleu. És molt senzill.
Això em sona, Això ho he escrit jo? A veure, per on anem? Ara mateix, quan escric aquestes ratlles, és ja la matinada del 23 de novembre. Ignore l'hora del dia que la meva mare em va parir. Però segons el registre civil, va ser un 23 de novembre. Com que la cosa va passar l'any 1922, avui comença a tenir... 100 anys! Cristo! Veníem a la tertúlia. A la celebració, A felicitar-lo. A aquestes hores... Havia de ser o ara o mai. Sou de Sueca? no, som d'ací i d'allà. Venim del nord, venim del sud, de terra endins, de mar enllà. Para. I què voleu? Celebrar amb vostè l'aniversari, mestre. No, ni mestre ni vostè. Parleu-me de tu, que no sóc una relíquia. Som més gent. Més gent? Cristo! Volíem que fora una celebració institucional. Institucional? Qui ha vingut? Espera, sí. Hola, bona nit. Hola, xiqueta. El molt excel·lent president de les Corts Valencianes, Enric Morera. l'honorable senyora Raquel Tamarit, consellera d'Educació, Cultura i Esport. L'honorable Arcadi Espanya, conseller d'Hisenda i Model Econòmic. L'honorable Isaura Navarro, consellera d'Agricultura, Desenvolupament Rural, Emergència Climàtica i Transició Ecològica. Colló. Nomenet, L'excel·lentíssima Verònica Cantó, presidenta de l'AVL. Senyora Verònica, bona nit. I el comissionat de l'any fuster, en Francesc Pérez Moragón. Entre moltes altres autoritats. Per descomptat. Escolteu, moltes gràcies per vindre a tots, però jo ara tinc molta feina. Veniu el mes que ve a cantar per Nadal i ja vos donaré 40 duros d'aguinaldo. Però venim a agrair-te la teua influència. Jo no influïsc en ningú. La teua aportació literària, Cultural. històrica. Històrica? Sembla que parleu d'un premi Nobel. Molts diuen que si hagueres escrit en castellà, ho hagueres sigut. Cristo! Volem mostrar-te per què has sigut una figura cabdal. Sí, i necessària. Irrepetible Per per al al poble poble valencià. Per vosaltres d'on heu eixit? Nosaltres no som d'este món. Crec que deixaré el whisky durant un temps. Nosaltres som els esperits del passat. I del present. Com és del conte de Nadal de Dickens. Exacte. I el del futur, què? Ixe sempre arriba tard. Volem fer un viatge pel temps. Pel temps. Sí, viatjant pel temps. A través de la teua obra, dels teus escrits. Perdoneu, però jo és que sóc més d'assaig que no de ciència-ficció. Desperta cada dia assegut al llit, mirant entrar la llum, fixant-se en un calaix. La vida l'empresona convençut d'una altra realitat. Aposta per la ment i el seu país, que sol canviar de mans i rarament vacil·la. Llegir un bon relat és provocar el cos que ens determina. Els únics plaers que no defrauden són sempre els imprevistos. Si tens cosa a aprofitar, ni
Li atrau tant el perill perquè és conscient que altera la rutina. Reivindica el dret a canviar d'opinió, és el que us negaran els enemics més cruels. Evoca habilitats en l'expressió i escriu tan contundent. No faces de la teua ignorància un argument, digueu la veritat. Ai, si us vengeu entre el bé i el mal, podríem aspirar a l'alegria. L'han perseguit malversos i explosius, tant de gent atemptats a l'any que jo vaig néixer. La llibertat no és fàcil d'adquirir amb pràctiques tangibles. Diu, si arribem a tindre la raó, sols la tenim a mitges. Volava més que els altres. Tota política que mai no fem la fan contra nosaltres. Afanyeu-vos si heu d'estimar, ja que els amors tardans es muten en manies. Sap que res no uneix tant com ho fan bestieses compartides. Passa la vida, però roman el text, els llibres, la memòria, amb plena convicció. En ocasions cal ser maleducat per tindre educació. No faces de la teua ignorància un argument, digueu la veritat. Ai, si us vengeu entre el bé i el mal, podríem aspirar a l'alegria. No acceptes la derrota fins que no isques guanyant, i si vols ser feliç per la memòria entre el bé i el mal, podríem aspirar a l'alegria. M'acompanyeu? Entre el bé i el mal, podríem aspirar a l'alegria. Entre el bé i el mal, podríem aspirar a l'alegria. Imagina que nosaltres venim a aquesta casa quan érem joves, en època de la transició, quan comencem a estudiar a l'institut, i al mateix temps coneixem a Fuster. És a dir, ens pensàvem que anàvem a fer una revolució que seria Déu sap, i si es visitera cara a Fuster donaven per a molt. En aquests moments nosaltres estàvem fent un cineclub, començàvem a fer una revista d'història i ell d'una manera o altra estava implicat en tot, encara que veníem així moltes vegades cansats d'estudiar en casa o fins i tot venien de la discoteca, passaven la nit així i no eixíem mai sense tindre la feina manada. O fes un article sobre això, o per què no feu això, per què no feu un cicle de cine sobre no sé què. Fuster, abans de demanar feina, la gent venia a demanar consell. Isabel Clara Simó volia ser novel·lista i Fuster li va dir per què no fas una novel·la sobre la revolució del petroli? I d'ahir va eixir Júlia. Inclús els polítics, en les tertúlies, conte Concepira Siscar era habitual de la casa. De fet, la llei d'ús d'ensenyament del valencià és un regal de natalici que li fa Ciprià Fuster, perquè la publica el 23 de novembre, la data del seu naixement. La gent se sentia obligada ja a que hi haguera la benedicció de Fuster. Fuster és una xampa. Com a Sueca, en un poble rural, apareix un personatge que està interessat per el que està interessant i com apareix Nosaltres Valencians. En Nosaltres Valencians mateixa ell diu que era un llibre que ell no havia d'haver fet. Això és una estratègia de modèstia que diu ell, perquè ell sabia que això només que ho podia fer que ell. Una revista d'economia de Madrid. De Madrid! Et fica dins la llista dels 100 espanyols més influents. Mira. Confesse que m'he quedat molt parat en veure'm intercalat en eixa nòmina. Jo, influent. I tan marcadament influent. Mira, aquí està. Vaja. Mira. Jo estic marejat.
En fi, no sé qui ha tingut la generosa idea de col·locar-me entre 99 senyors i senyores més. Tots senyors i poques senyores, per no dir-ne cap. Crec que a la llista estava Carmen Polo, però ara no ho sé. Mira, deixem-ho córrer. Són 100 influencers i tu eres un d'ells. Tots ells ministres. Directors de consells d'administració. Capitans generals. Personatges dinàstics, bisbes. Perdoneu, però, pobre de mi, on arriba la meua suposada influència? És clar que ja en tens alguna, després d'haver publicat més de 60 llibres. I més de 3.500 articles en premsa. Sí. Poca broma. I molts anys d'escriure papers, d'infatigables converses, conferències d'aconsellar, de discutir, de ser discutit. No deixa de divertir-me. No ho negaré que un periodista de Madrid considera que tinc molta influència. Ja voldria tenir-ne ja. Tu li guanyes a qualsevol opinador professional d'avui en dia. A les tertúlies televisives triomfaries. Jo? Sí. Vine ací i ho comprovaràs. A veuràs. Cristo, això què és? El meu mòbil. És un telèfon i no s'ha d'utilitzar dins del teatre, Ja, i els cables? És un poc llarg de contar, Joan, però han passat anys. Molts anys. I han passat moltes coses. El cas és que així comprovarem si eres o no influent. Com? Molt fàcil, faré una piulada. Una què? Una piulada. Una piu... Què? Joan, és o ara o mai? Cristo! No, ens referim a... Una reflexió. Un pensament. Una frase enginyosa. No entenc res. Un aforisme. Ben-ho dit abans! I comprovarem el que opina la gent. A veure, tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Eixe aforisme és meu! Correcte. Molt bé, i ara què? Ho veus? Acabes de posar d'acord a tota la classe política valenciana. Ara, tota coincidència entre les seues idees i les meues és això, pura coincidència. Que hi conste que considera una aberració que un intel·lectual s'inscriga en un partit polític i que siga una altaveu exagerada del mateix. Ui, espereu, que ja tenim així els haters. Aquí? Un tal Rambo Ibérico. Rambo Ibérico. Joan Fuster, si eres tan cultureta, escribe en español que estamos en España. Harto de los perroflas de izquierda social comunistas bolivarianos que quieren acabar con España. I este qui és? El xafader de la Bacora. Qui? El tonto el poble. I per què respon això si no té res a veure amb el particular? Es pensen que quan més agressius són, més raó tenen. Ja. Altra piulada. En resposta a Joan Fuster, mira. Joan Fuster, ser de izquierdas es ser retrógrado. Por eso los mayores votamos a la derecha, porque maduramos como el buen vino. ¿Tú a quién votas, catalufo? Però aquest hater pensaves d'escriure? Com que els metges no ho prescriuen, la gent no pensa. Li puc contestar jo? O ho fas tu o ho fas jo. És o ara o mai. Apunte. Rambo Ibérico. Como decía Valle Inclán, ser devorado por un león todavía es algo honorable. Pero recibir la coz del asno del vecino da una cierta vergüenza. Pame! Ui, mira, t'acaben de respondre al fil. Joan Fuster, ¿vas a seguir siendo el Buda de la cultura valenciana? Reconec que això no em molesta. Més aviat m'afalaga. Però un Buda vulgarment és algú que es passa la vida contemplant-se el melic. El meu melic, literal o metafòric, no m'interessa gens. Però gens. Altra piulada. Vale. ¡Más madera! Esto es la guerra! Joan Fuster, hay que frenar el pancatalanismo en la comunidad valenciana. Deja de cambiar el flamenco por las sardanas. Però què tindrà a veure una cosa amb l'altra? Com que no és obligatori ser raonable, la gent se n'aprofita. De segur que és un troll oportunista. O polític? Un polític o és oportunista o no és polític. Això és bona. És teua. Ah, sí? Gràcies. És que no puc amb aquesta gent, de veres. Oh, no us irriteu, resulta antigènic. Deixeu que li conteste jo i tanquem la conversa. El fil. ¿El qué? Apunta. Rambo Ibérico. Con tu pan te lo comas. Y ya sabemos de qué pan se trata. Heno o hierba fresca. I no facis de la teua ignorància un argument. Bum! Forma part d'una bona educació saber en quins moments cal ser maleducat.
Estàs convertint les teues piulades en trending topic. Això és bo. Això és de categoria suprema. És curiós, això de les piuades. Cada dia ens descobrim neòfits en alguna cosa. Em sembla que s'està fent una idea massa amable de l'invent. Les xarxes les carrega el dimoni. Jo ja no tinc edat per a tot això. Jo només sóc un intel·lectual de poble, tímid, descarat en rares ocasions. I sí, opine de qualsevol cosa. I quina és la funció d'un intel·lectual, ni que siga de poble, sinó la d'influir? Així és com vas decidir guanyar-te la vida. Et recorde que anaves per advocat. Afirmar que m'hi guanya bé la vida és un pur sarcasme. Cal pencar molt per eixir del pas. Per això has confessat públicament més d'una vegada que t'agradaria ser ric. Ironies de banda, l'ofici d'escriptor és una il·lusió. Què hi farem? I la suposada influència que m'atorgueu i que m'atorgaven no crec que siga real. Això no t'ho creus ni tu. Jo tindria uns 11 anys, era Nadal, i ja veníem casa per casa des del meu barri cap al centre, cap a dins, que diguem en Sueca, tocant a les portes, demanant l'aguinaldo. Veníem de l'altra part de la carretera perquè Sueca es divideix en diversos sectors, un d'ells és l'altra part de la carretera d'on soc jo, i la manera d'arribar al centre és, per a mi, és sempre per així, pel carrer Sant Josep. I estàvem per allà i havien tocat alguns timbres i me recordo que Cristina, una xiqueta, passe vostè, senyora, que vostè porta pressa. Una xiqueta del grup va dir, voleu que anem i toquem a Joan Fuster? I aquí no ho sabíem, eren xiquets, i va dir, a Joan Fuster, que és un escritor. I és quan van vindre, allà, a esta casa, clar, van vindre així, i me'n recordo que ens van parar així, perquè a més la casa es veia per fora bona, ens van parar així i vam tocar, i no cregues tu que van tardar molt, i va obrir un home en batín. Pam! Questa gara de Gello. Va obrir ràpid, este home, i jo no sabia qui era, va dir un escritor, i va dir, anem allà. I ens va donar 40 duros. 40 duros eren molts diners. Estem parlant d'una època que 40 duros eren... Vull dir que era una cosa generosa. L'home va obrir, ens va obrir, li va encantar, jo no sé, allò pareixia que seguien matant una colla de gats, allí, 25 de desembre, alguna Nadala d'estes, i jo recordo que la meva feia, no em fareu així, una cosa així com, vale, tampoc em pego massa a la tabarra, va entrar cap a dins, va així, i es va donar els diners. El recital no va durar molt, però sí que és veritat que jo em vaig quedar en que era Joan Fuster. És una llàstima la gent que l'odia, perquè avui en dia encara només Joan Fuster en segons quins llocs, quins cercles, a València, ciutat, per exemple, i és la bèstia negra. És com els gats, dius Joan Fuster i estufen, però després hi ha moltes coses molt intel·ligents, els aforismes, de coses realment molt sensates d'un home, d'una persona brillant, que si feien el favor de llegir-lo, almenys el podrien criticar en coneixement de causa i fins i tot descobrir que hi haurien altres coses en les que estarien d'acord. Els aforismes, per exemple, és que en té molt variats de moltíssimes coses. Sí, aforismes que fa sobre l'amor, per exemple, que poden agradar a qualsevol persona. Com és este, per exemple, que està molt bé, el que diu afanyeu-vos a estimar, perquè els amors tardans ja no són amors, són manies. És l'amor. Un amor sense decepcions no seria amor. Seria... què sé jo... Confitura. O música de Bach. Però l'amor inspira versos. I jo voldria saber com escriure versos. Quan patisques d'insomni, mira de fer versos. Estic segur que molts grans poetes van començar així. Però no facis versos sobre la mort. És inútil. Fes testament. Resulta molt més pràctic. Ai, millor fer versos sobre l'amor. Sí, posar-los música, perquè arriben ben a dins de l'ànima. Però sempre amb una bona veu. Una bona veu ho millora tot. Sense
sense queixa escampadissa d'insondables picarols de l'aire que s'esllavissa dents de brots i rossinyols. Sents l'esperada sorpresa dels neguits tornats tendresa. Sense amor en el batec dels teus llavis sobre els polsos teus, l'avelliment o fred dels teus solaments més dolços. Sense queixa escampadissa d'insondables picarols de l'aire que s'esllavissa dents de brots i rossinyols de l'aire que s'esllavissa dents de brots i rossinyols. L'escampadissa. Hem cantat aquest poema musicat per una persona que jo estimava molt, la Matilde Salvador. Ella va ser la primera en musicar els poemes de Joan Fuster. I seguim amb ell, amb la música de Borja Penalba. Estic molt contenta d'estar aquí en aquest teatre on he cantat tantes vegades. Avui, amb vosaltres fent un homenatge a aquest compleanys de 100 anys del vostre, nostre, de tots, Fuster. Cantem-lo, llegim-lo. No tenir-te i de sobte sentir que el món és ja innegable, que el meu cor no s'acaba mai, que el dolor és només set inesperada encesa, decidida ombra que em mou cap a un nom avessadament remot, cap a una espina d'absoluta abast.
sobte haver reconegut que el fet que l'ànsia on tu emprenies omplia versos, passes d'insistència i primavera, que jo era com un vent vinclat sobre el teu pit, sobre la franca terra pura del teu somrís lleuger. Trobar-me amb una soledat feta vida per a mi. Trobar-la en cada vidre de la nit, en el lliri que s'obri i trenca l'aire en un record. No tenir-te i de sobte no tenir-me. No tenir-me. Jo tinc amor més pàtria, pensament ni més sublim, ni de més arrels el dia, ni abril més obert espí. Els ulls, amor, amb què em parles? Els teus ulls de cel submís. Meus taves paraules generoses, més acer, millor soledat que una altra, fet per aquest cant ferit. Millor tinc amor, més pàtria, pensament, ni més oblit. L'anècdota que vaig a contar va tenir lloc a Ca Fuster, una nit de primavera de 1977. Havíem acabat una reunió del Pesant i vam dir uns quants, anem a veure Fuster. Clar, era ja quines hores de la nit.
I Fuster ens va obrir i amb la seva afabilitat proverbial ens va dir entreu, entreu, que entre la nit i el dia no hi ha paret. Normalment parlàvem de la situació política, però aquell dia vam parlar de música. Va haver un moment que ell ens va dir és que ens calen cançons que puguem cantar col·lectivament, que ens puguem emocionar. Diu, i la muixaranga és una tonada preciosa, molt emotiva, i només faltaria que un poeta, un bon poeta, li posés lletra. I després, pegant-li voltes, vam decidir fer aquest disc. Conté per una banda la cançó del Tall, el darrer diumenge d'octubre, i per l'altra la moixaranga, interpretada per Joan Blasco, mestre de la dolçaina. A més, la portada és una pintura original de Toni Miró i en la contraportada està el text de Fuster, precisament on Fuster recull totes aquelles coses que vam parlar aquella nit, molt ben escrit, per descomptat, és preciós, i que acaba dient: hi ha un himne pendent, una cançó unitària dels països catalans, benvinguda i necessària. Per què no intentar-ho? Himne, cant, cançó. El Sant va poder editar aquest disc, que és una joia per a aquells que encara el conservaran, perquè entre els militants i simpatitzants vam recollir una mica de diners per poder-lo imprimir. I sobretot estem molt orgullosos de la joia que podem ara oferir. Sabem que fores un gran melòman, no només de la nova cançó, sinó també de la música clàssica? Sempre he tingut clar que per eixir del pas en una situació complicada triaria Mozart. Mozart? Sí, és una solució estrictament personal i sense cap intenció que se m'agafi al peu de la lletra. Però si em veiés obligat a escoltar una altra música que no fora la de Mozart, preferiria el silenci absolut. Ho sabes que eres intens. Josep, fíxate el que va escriure. La música nos envuelve. Cantar, bailar, silbar, escuchar nos lleva a una forma u otra de música. Los Beatles, la Internacional, un concierto, el guateque, la discoteca, la charanga militar, el conservatorio, los coros de barriada o de sociedad obrera, las verbenas, el transistor, etc. La música nos penetra por todas partes, sea esta o aquella. No podem tancar les oïdes com tanquem els ulls davant un quadre o davant una pàgina. I clar, Mozart no defrauda. És un bon company, no n'he trobat altre millor. Ja, però Mozart és previsible. En la seva música, després d'un tirurí, va un tirurà... Ai, Josep! No. Clar, tu eres més de verbena que no de Beethoven. En fi, jo també sóc un profà. En literatura i pintura sí que sé escollir, però en música no trie. Només dic Mozart i és un recurs que no defrauda mai. Sí, però també eres un amant del jazz, eh? El jazz, amb tots els seus derivats i tots els seus succedanis, ens ha convertit a tots en una mica... mulatos. El jazz ens ha convertit en una societat més integradora i menys racista. A mi també m'agrada el jazz. Quins són els teus artistes preferits? Soc un addicte al jazz. No sé per on començar. De veres? M'agradaria tenir bona memòria per a dir-te ara mateix, quan em vaig fer addicte de Duke Ellington, de Count Basie, del gloriós Louis Armstrong. Clar, el jazz et porta al paradís. Heaven, I'm in heaven. You are in heaven. And my heart beats so that I can hardly speak. And I seem to find the happiness I seek when we're out together dancing cheek to cheek. Dance with me, I want my arm about you, the charm about you will carry me through. Heaven, Major Heaven, I want to feel like yo te sueca soy.
happiness I sing. When we're all together dancing, when we're all together dancing, when we're all together dancing, chic tu, chic. Potser seria molt presumptuós pensar que jo era amiga de Joan Fuster. Vam compartir converses i també silencis, i moltes coses, perquè ell era molt generós i ho compartia tot. Un dia me vaig enterar que me dia la xica de les pedres. Diu, però no t'ho diem per si te sabien mal. Com me tenia que saber mal? Me va agradar molt que jo fora per a ell la xica de les pedres. Va haver una temporada llarga, els anys 70, que jo dibuixava moltes pedres i feia litografies de parets de pedra seca. Primer les va tindre penjades sempre a la seva casa i encara estan, me pareix, en la casa museu, el qual és un orgull. L'any 74 vam obrir una galeria a Castelló, que encara està oberta i encara estem allí, i la meva galeria, la nostra galeria, és una idea de Joan Fuster. Fer una cosa normal en un país normal i fer-la allí i mirar els creatius que tenim més al voltant, del territori. Joan Fuster, jo em vaig donar pront compte que tenia un pan més alt que tots. Ell tenia una espècie de connectar que tu veus que no era com els amiguets que estaven fent-se una cervesa. Els artistes normalment solen, quan estimen una cosa, dedicar-li tota la seva capacitat de donar-li les seves característiques personals. No el vaig signar segurament perquè els meus amics estarien en el carrer, en el bar, i jo diria, doncs me vaig a fer-me un cafenet. I s'endurien el quadre, el pujaren dalt, i ara porta els estris per a poder fer la firma. Has escrit de tot. Poesia, assaig, història. He escrit els llibres que m'hauria agradat llegir i que no he trobat enlloc. Ja que estem ací, tinc una pregunta a fer-te. Noelia, nosaltres no estem ací per a fer preguntes. Cristo, va, pregunta. Per què deies que no volies ni visques, ni himnes, ni banderes? Personalment, i ja ho he dit i redit, no sóc gens entusiasta ni de banderes, ni d'himnes, ni de visques. No crec que ningú m'hagi vist mai enarborant cap drap, entonant salmòdies o fotent crits col·lectius. Sí, però tindre una bandera és un símbol d'identitat, no? Sí, ens identifica com a poble. A casa meva només tinc 10 centímetres de 4 barres i estretes baix una estampeta del Che Guevara. I un dia d'estos ho retiraré. Però un himne és igual que una bandera, ens uneix. Soc partidari d'una utopia política sense banderes, sense himnes, sense visques. Partidari d'una política sense ingredients irracionals. L'irracionalisme em fa por. A banda de posar-me la carn de gallina, és objectivament una enganyifa. Per això procuro eludir banderes, himnes i visques. Comprenc la seva eficàcia popular, però una política d'aclamació serà sempre una aberració. De fet, l'esquerra és tan susceptible com la dreta i tots els nacionalismes s'hi apunten. Amb els meus llibres únicament aspiro al fet que els meus paisans reflexionen sobre ells mateixos, sobre la seva circumstància social, sobre el seu futur, que obrin els ulls a la realitat. A propòsit de nosaltres els valencians. Què passa? Molts han reaccionat amb indignació contra tu. Sí, però molta gent també ha reaccionat a favor.
La meva escriptura ha estat pamfletària, i no ho negue, perquè un intel·lectual valencià del segle XX havia d'alçar polèmica i provocar-la i fer el possible per superar la modorra intel·lectual del país i obrir camins nous a unes concepcions noves i distintes de les que predominaven. Nosaltres, els valencians, va sorgir d'un esforç sincer per a comprendre, per aclarir-me a mi mateix el nostre destí com a poble. Quina hora és? Després de tants anys de transició, no ens queda més remei que començar de nou per la primera lliçó, no matar. Encara que el contrari siga més intel·ligent que tu. No era un artefacte de fabricació casolana. Era goma d'os distribuïda en les reixes perquè esclatara en un minut d'interval. El propòsit, caçar l'escriptor. Matar Joan Fuster. El jutge encarregat del cas va considerar que únicament s'havia produït una falta de danys. Era el 1981, l'any del colp d'estat del 23F. Pot ser el context influir en la miopia judicial? Premeditació, explosius, nocturnitat, mòbil ideològic. El problema és que 41 anys després, l'Estat continua sense veure que Joan Fuster fou l'objecte d'un atemptat terrorista. I que, per tant, mereix la consideració de víctima del terrorisme. En aquest cas, de terroristes d'extrema dreta. 41 anys després, el Estado no sabe i no contesta. La legalitat no sempre coincideix amb la justícia. No ho van aconseguir. No et van matar. Però des d'aquell moment no vas tornar a ser el mateix. Morir deu ser deixar d'escriure. Per tant, vas continuar escrivint. Al capdavall, la mort no consisteix únicament a morir-se, és morir-se i ser oblidat. A la curta o a la llarga, ser oblidat. I jo crec en l'amor i no en la vida. L'amor és dins de mi com una terra insaciable, lúcida i sonora, com una fe o un cos o senyoria. L'amor és una ràbia precisa. És entre les parets imperdonables. És sota l'arc de les paraules sàvies. És en la cuixa esplendorosa i tensa que es deixa transitar pels nostres besos. Amor, fam vàlida i deler d'escuma. L'amor és aquest signe, aquesta fura. La vida és una fosca que ens escanya. Jo no sé què és la vida i no m'agrada. Deu ser aquest afany d'escriure versos, els versos a recules per l'arena. I jo crec en la mort i no en les passes. Fuster va escriure
diversos articles sobre centenaris que aprofitava per a posar en relleu l'obra d'escriptors que ell creia que valia la pena recordar. En aquest sentit, l'any Fuster ha servit per a que des de molts sectors de la societat valenciana hem fet els màxims esforços per donar-lo a conèixer, d'aproximar-lo a les noves generacions, que és el que fem a l'Espai Joan Fuster des de l'Aula Didàctica de Cultura Contemporània. Hi ha dos aspectes que conflueixen, que són molt difícils de trobar en qualsevol intel·lectual o en qualsevol persona que es dedica al món de la cultura, que és, d'una banda, un treballador incansable i d'una altra, una persona lucidíssima, que té una habilitat inquisitiva fora del comú, insòlita. Per tant, diem que en ell hi ha el talent i l'esforç posat al servei de la societat. Sí, jo penso que el millor homenatge és que la gent comenci a llegir-lo. Aquesta és la necessitat. Sobretot també els joves. Si l'any Fuster serveix perquè se llegisca més Fuster, perquè se'l comprengui una mica més, perquè continua dient, si el tinguera que definir, jo diria que seria un miracle. Fuster, si n'hi ha una cosa que jo he après en aquesta casa, és la tolerància i el pensar que respecte de les idees dels altres. A ninguna persona se la pot definir en una única paraula, però jo triaria la paraula liberal. Un humanista. Un intel·lectual, però de cap a peus, Una persona molt tolerant. És un miracle. Avui és el millor dia per a recordar-te i celebrar el centenari del teu naixement. No sé si sou producte de l'estrès que tinc, del poc que he dormit o que estic perdent l'enteniment. Però vosaltres, qui sou? Som la memòria. Els teus textos. La teua aportació al país. Els teus còmplices. I un còmplice és aquell que t'ajuda a ser com eres. Ja. I avui, en el dia del teu aniversari, volem recordar que estàs ben viu. I que reivindicaves el dret a canviar d'opinió. Que calia acumular no massa conviccions, sols les necessàries, perquè cada convicció es converteix en un prejudici. No et preocupava que t'odiaren, sinó que t'obligaren a odiar els teus enemics. Això sí que tenia importància. Encara quedem valencians, molts valencians, i cada dia més, que no volem cedir a la dissolució ni a la indiferència. Hi ha qui és advocat, o mestre, o polític, o bisbe, o poeta, o pagès. La meva professió, en canvi, era la de ser Joan Fuster. I ho vas fer amb l'autoritat d'un erudit. I com algú va dir, eres una xamba genètica. Tot això que jo pense i escric, ho han pensat i ho han escrit abans moltíssima gent, abans que jo. Un escriptor no pot dedicar-se a tocar el bombo. Cal que siga una persona compromesa amb la seva obra. I així resulta autèntic. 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 No tinc cap altra autoritat que aquesta. La d'haver-me apassionat fins a l'obsessió per la vida i el destí del meu poble. Potser és l'única passió noble que reconec en mi. Criatura dulcíssima que fores, la sol arriba fort a un deix d'idea, la mà que entre les meues perdurava, la mà que entre les meues perdurava. No sé si m'estimaves, t'estimava, i això era tot, i això era prou. I els nostres cossos obraven en llur glòria.
i els nostres cossos obraven en llur glòria. Fuster